en el capítol de reaccions hem vist una mica de tot. Fins i tot TV3 va fer una notícia alertant del menjòmetre, del mal ús del menjòmetre, o d'una manera generalitzada, com si fos una eina que només podia beneficiar-se'n l'extrema dreta. Encara ara veiem reaccions, com tu deies, molt hostils des del mateix periodisme, que en lloc de, no sé, jo penso, per què no feu servir l'eina i descobriu i feu notícies amb tot això, no? Sí, jo per això, jo recomano un article que va fer el Dante Fachin a octubre, que es deia Subvencions menjadores i TV3, que explica una mica la primera rebuda totalment hostil des de TV3 això, que evidentment quan va sortir el primer que ens van dir que érem trumpistes i que érem d'extrema dreta, perquè és aquesta reducció a l'extrema dreta que sembla que ara funciona contra tot. És un mecanisme de defensa. Evidentment, si van tenir aquest ressort automàtic de defensar-se, és que creien que l'atac que hi havia al darrere era justificat i que els podia rascar d'alguna manera. És a dir, el talatava més que altra cosa. I va saber bastant de greu, evidentment, que de seguida intentessin fer veure que hi havia una manera d'accedir a les dades i a la transparència que era bona o que era d'esquerres i que n'hi havia una altra que era dolenta o que era trumpista o d'extrema dreta, en aquest cas érem nosaltres. Això, per sort, va caure pel seu propi pes i qualsevol persona amb una mica de cara i ulls ja es va adonar de seguida que darrere del menjòmetre, evidentment, no hi havia cap mena d'organització d'extrema dreta i que, de veritat, que l'únic que pretenia és que el ciutadà tingués un accés transparent a les dades. Evidentment, també ho he dit, com ho he dit abans, hi ha ideologia al darrere. No es pot pretendre que les persones que estem aquí darrere hi hagi ideologia. Cadascú ja deduirà qui és la de cadascú, però que no es pot fer són acusacions d'aquesta manera tan gratuïta i fent treure com es van treure suposats experts universitaris i fent unes connexions delirants entre el que era el menjòmetre i totes aquestes organitzacions que ara són com la pell de Barrabàs. Ja que som al miracle... Més o menys. Perdona? No, deia que això ha continuat. Vull dir, aquesta mateixa setmana des de el Ferran Casas des de Nació Digital també hi havia un altre atac una mica ridícul contra el menjòmetre perquè per un error, s'ha de tenir en compte per un error, s'ha de tenir en compte també que el menjòmetre és una eina en constant desenvolupament i evidentment també es cometen errors perquè és un instrument que està a les beceroles i n'estem aprenent encara de com funciona aquesta relació entre la intel·ligència artificial, les dades i com hi podem accedir. Evidentment que hi ha errors, però atacar el projecte sencer per aquests errors puntuals a mi em sembla que està molt fora de lloc. Heu rebut alguna amenaça? Hi ha hagut alguna sortida de to més enllà de les crítiques que ara comentaves? No, almenys que jo sàpiga, ja et dic, per això et deia abans allò de les cèl·lules terroristes, que jo tampoc conec tot l'entramat sencer, i ha de ser així, volem que sigui així i que perquè ens guardem una mica les espatlles perquè no és delicat tot això i ho sabem que hi ha molts diners en joc i molts milions en joc i que hi ha molta gent que no li fa gens de gràcia que això surti a la llum pública i que si pogués ens acusaria d'alguna cosa i aquests sí que ens portarien als tribunals i no hi tindrien cap problema d'enfonsar-nos. Per tant, ens hem de resguardar una mica i com et deia abans, no hem de ser ingenus amb això i hem de prioritzar que l'eina es continuï desenvolupant i que pugui continuar ser accessible. Que hem hagut de fer una arquitectura complexa a l'hora d'allotjar els dominis, d'allotjar les empreses que hi ha al darrere, que des d'aquí no siguin atacables. Aquí també hi ha una gran feina al darrere que no es veu
per garantir una mica la continuïtat del projecte. De fet, hi va haver alguns Però atacs. amenaces directes, no. Però atacs sí que n'hi va haver, no? Cibernètics. Sí, però atacs sobretot des del periodisme i sobretot des d'aquesta suposada virtut moral que ha de tenir tota denúncia de la transparència pública. No, però jo ara et deia, Miquel, tema de hackers o d'atacs... De hackers, sí. Contra la infraestructura. Sí, va haver un atac. Va haver un atac al començament i d'aquí és el que et deia que es va haver de reestructurar tecnològicament tot el projecte per fer-lo una mica immune amb aquests atacs. Atacs que venien des de dintre de l'Estat, però evidentment ara el menjòmetre ja no s'allotja cap servidor europeu. Evidentment era l'única manera treure-ho d'aquí de garantir això, aquesta immunitat contra aquests primers atacs que hi van haver. Reflexionem-ho bé, és a dir, per una eina que el que fa és accedir a les dades que per obligació són públiques. Sí, no, clar, si t'hi pares a pensar és bastant gros. Sí. No, i una altra cosa, Miquel, que també és la típica cosa que sents dir en aquest país i que potser ho diuen a tots i ningú fa la feina, que és, home, si això passa no sé on, hi hauria caigut mig govern o mig, no? No passa res. No, aquí no passa res. Aquí no passa res perquè hem de tenir en compte que l'entramat d'interessos és molt dens i és un país molt petit. I la legalitat... No, Miquel, i la legalitat que tu dius de les operacions. És a dir, una cosa és que no que faci mal als ulls, sinó que et fa mal de panxa de veure segons quines coses que heu explicat, no? Però resulta que es poden fer perquè la política, i aquí és on ara també aquest és un tema de debat, no? Què passa? Que hem anat convertint la política en l'art d'emmascarar, en l'art de figurar, en l'art d'amagar, d'ocultar, de fer veure de vendre fum i mentrestant, no? Doncs vaja, jo crec que el menjòmetre ens està dient d'una manera molt clara, no?, que sí que passen coses que són detestables des del punt de vista de la política i la democràcia. I vull creure que en la reacció pública també hi hagi una reacció més interna, no?, més des de la vergonya de canviar aquesta manera de procedir, no? I això, evidentment, clar, com que estem en un moment en què de seguida t'acusen de no, són dades, no? Escolta, fareu un menjòmetre de les Illes Balears i del País Valencià i recuperem una mica el pols de la tertúlia i l'anem... No sé si hem pogut recuperar... Doncs no t'ho sabria dir perquè, ja et dic, no m'informen exactament de tots dels updates que té l'eina, però ho havíem parlat d'ampliar-ho directament a tot l'estat directament. Això sí que s'havia dit perquè un cop ja tens l'estructura tecnològica de l'eina, escalar-ho ja és bastant més fàcil. I a més, desenganyem-nos, aquí la gran cova d'Alibaba és a Madrid. La d'aquí, la de Barcelona, la de Palma, la de València. Al final, el gran drenatge de recursos públics va cap a Madrid. Per tant, tindria tot el sentit que això també tingués una estructura estatal. Jo crec que anirà cap aquí. Molt bé.